comentar això del Creamat, abans de presentar-vos l'Àngel Alsina, que molts de vosaltres deveu saber qui és i per això deveu haver vingut. L'Àngel és professor de la Universitat de Girona, és una persona molt vinculada a les escoles. Ell fa molts anys que està treballant en formació del professorat, tant a la universitat fent formació inicial com fent assessoraments i formació, diguéssim, continuada. Però és una persona que no ha perdut gens el contacte amb l'escola, que continua treballant molt amb mestres, continua tenint molts exemples que són del dia a dia, i sentir-lo és un plaer. Espero que us agradi molt i que en puguem parlar a l'acabar. Vinga, doncs. Molt bé, moltes gràcies, Montserrat. Bé, bona tarda a tothom. Contentíssim d'estar aquí. I bé, espero doncs, que el que avui aporti aquí, que ja ho veureu que és una cosa senzilla però molt provada amb els nens i nenes del segon cicle d'educació infantil, ha funcionat molt i espero doncs, que compleixi les vostres expectatives. En qualsevol cas, el que sí que m'agradaria, jo aquests espais, diguéssim, els entenc com espais no només transmissius, sinó espais per compartir, per construir entre tots, i per tant m'agradaria que al final de la xerrada doncs, a veure si podem tenir una estoneta doncs, perquè tot allò doncs, que vulgueu comentar doncs, ho puguem comentar amb tota la tranquil·litat. I aprofito també, Montserrat, doncs, per agrair en el Creamat aquesta oportunitat doncs, per estar això, no? Mestres d'educació infantil, que a mi doncs, és un camp que m'apassiona i que m'hi sento molt, molt a gust. De fet, us he de dir que sóc mestre i que he treballat doncs, a l'escola durant una colla d'anys abans de dedicar-me, diguéssim, a la formació inicial de professorat i a la formació permanent. Molt bé, doncs vinga, començarem. Aviam, tancarem aquesta pestanya. I anem aquí. Bé, doncs la conferència d'avui es titula Contextos de vida quotidiana per aprendre matemàtiques a l'educació infantil. D'acord? I jo l'he organitzada, diguéssim, en quatre grans apartats, tot i que el darrer apartat serà doncs, el més exhaustiu, diguéssim. Però sí que volia començar una mica situant doncs, el tema, per tant, què s'entén per context d'aprenentatge des de l'educació matemàtica. Després, una mica de fonamentació teòrica de les pràctiques que presentaré. Jo penso que qualsevol pràctica educativa ha d'estar fonamentada teòricament i per tant parlaré de quin és el moviment, de quina és la perspectiva teòrica en educació matemàtica que recolza aquest tipus d'experiències, per tant doncs, l'educació matemàtica realista en aquest cas. Després donaré algunes orientacions de com treballar les matemàtiques de manera sistemàtica, remarcant això, de manera sistemàtica, a partir d'un context de vida quotidiana, perquè no valdria massa la pena fer allò una activitat esporàdica, un dia perquè hem anat a una conferència, sinó que el que val la pena és llavors incorporar-ho dintre de les pràctiques educatives. I després això, diu algunes, però són bastantes, situacions d'aprenentatge de les matemàtiques en contextos de vida quotidiana. D'acord? Doncs comencem una mica això, no? Una mica per situar com entenem des del camp de l'educació matemàtica, com entenem un context d'aprenentatge? Què és per nosaltres un context d'aprenentatge? Aleshores, hi ha com tres elements que són clau per mi, i és que un context d'aprenentatge ha de ser una situació problemàtica, ha de ser alguna cosa que generi un repte en els nens i nenes, i a més un repte que tingui un sentit per ells. Aquests serien alguns dels elements claus. Aleshores, aquesta situació problemàtica el que fa és que, com que genera un repte, desperta una curiositat, i com que desperta una curiositat, el que fa és convertir-se en objecte d'estudi i, per tant, generar unes preguntes. Els nanos volen saber coses d'aquella situació. Per tant, aquí ja tenim la motivació garantida, tenim la seva implicació garantida. I, lògicament, per contestar o bé per resoldre aquestes preguntes, es necessiten les matemàtiques. D'acord? Bé, aleshores aquí hi ha una sèrie de preguntes que jo em plantejo, com per exemple, quins són els contextos d'aprenentatge per treballar les matemàtiques a les primeres edats? En quins contextos d'aprenentatge nosaltres podem treballar matemàtiques? O bé quins són els contextos d'aprenentatge que s'ajusten millor a les necessitats dels nens i nenes per aprendre matemàtiques?
o bé també quins són els contextos d'aprenentatge més adequats d'acord amb l'enfocament globalitzat que s'enfatitza en les actuals orientacions curriculars. Són preguntes que jo m'he plantejat i que m'han fet rumiar bastant i per donar-hi resposta, ara direu aquest què fa, s'ha equivocat de lloc, eh? Per donar-hi resposta a mi m'agrada partir d'una comparació que és la següent. Fixeu-vos, tenim aquí en pantalla doncs la piràmide de l'alimentació. I què hi tenim a la base de la piràmide de l'alimentació? A la base de la piràmide de l'alimentació hi tenim aquells aliments que els nens i nenes necessiten, diguéssim, cada dia per créixer d'una manera sana. Estem d'acord? I al cim de la piràmide, a la punta de la piràmide, hi tenim aquells elements que són, diguéssim, doncs, bé, que els podem menjar de tant en tant, però que més aviat doncs, no són massa sans i que ens fan mal. I què passa quan invertim aquesta piràmide de l'alimentació? Què passa? Doncs que tenim problemes, diguéssim, de salut, problemes cardiovasculars, obesitat, etc, etc. Doncs de la mateixa manera, a mi m'assembla que podem partir d'una piràmide de l'educació matemàtica. En aquesta piràmide de l'educació matemàtica, en la base, hi haurien aquells contextos d'aprenentatge que els nens i nenes necessiten cada dia per aprendre matemàtiques. Per exemple, situacions de vida quotidiana, o bé materials manipulables, o bé recursos lúdics, jocs, i anem pujant esgraons, els recursos populars, els recursos tecnològics, i al cim, a dalt de tot de la piràmide, hi tenim, diguéssim, un altre context d'aprenentatge, que és el paper, que són les fitxes de text, els llibres de text, etc, etc. Aleshores, fixeu-vos, què passa si invertim aquesta piràmide de l'educació matemàtica i el 100% de les nostres pràctiques educatives doncs, són el llibre de text? Què passa? Doncs passa que els nanos doncs, no estan motivats, que no veuen significativitat allò que estan fent, etc, etc. Per tant, contextos d'aprenentatge molts. Tots aquests, jo penso que en un moment determinat els podem fer servir, però hem de saber quan els fem servir, per què els fem servir i, sobretot, com ajudem els nens fent servir cadascun d'aquests contextos d'aprenentatge. D'acord? Jo, lògicament, la xerrada d'avui la situo a baix de tot. D'acord? Per què la situo a baix de tot? Perquè per mi, els contextos de vida quotidiana, per mi i per molta gent, ajuden a comprendre per què les matemàtiques són útils i són necessàries. Els contextos d'aprenentatge de vida quotidiana afavoreixen que els nens i nenes usin les matemàtiques en el seu context, la societat. Incrementen l'interès, la motivació per les matemàtiques i per la ciència en general. Desperten la creativitat dels alumnes, els impulsa a usar estratègies informals, etc. I a més, actuen com a mediadors entre una situació concreta i les matemàtiques abstractes. Efectivament, la finalitat de les matemàtiques és arribar a l'abstracció, però ho hem de fer esglaonadament. No podem partir de començar, diguéssim, per l'abstracció. Hem de partir d'allò concret i progressivament anant cap a l'abstracció. I els contextos d'aprenentatge de vida quotidiana ajuden, diguéssim, a fer aquest procés. D'acord? Bé. D'on surt aquesta idea? D'on surt aquesta idea de treballar les matemàtiques a partir de contextos de vida quotidiana? No és una cosa que ni molt menys que m'hagi inventat jo, sinó que hi ha un moviment, d'acord, que és l'educació matemàtica realista, que és d'alguna manera el que ha fonamentat teòricament aquest tipus de pràctiques educatives. I faré una pinzellada, no vull que la xerrada d'avui es converteixi en una exposició teòrica, ja he dit al començament que és eminentment pràctica, però sí que m'agrada també fonamentar teòricament qualsevol tipus de pràctica. Aleshores, l'educació matemàtica realista, perquè estiguem situats, neix en l'Institut per al Desenvolupament de l'Educació Matemàtica de la Universitat d'Utrecht, a Holanda, avui conegut amb el nom d'Institut Freudenthal, perquè el Freudenthal és el matemàtic que d'alguna manera va impulsar aquesta manera d'entendre l'educació matemàtica. La recerca d'aquest institut se centra en quines matemàtiques ensenyar
i en com ensenyar-les. I aleshores es basa en cinc principis, que els esmentaré ràpidament. El primer principi és el principi d'activitat. Aquest principi què anuncia? Anuncia o diu que les matemàtiques es consideren una activitat humana i que la finalitat de les matemàtiques és matematitzar o bé organitzar el món que ens envolta. I com es pot treballar aquesta idea? Doncs observant matemàticament l'entorn que ens envolta. Aquesta és la qüestió, d'acord? Aleshores hem de pensar quins contextos ho afavoreixen i quins altres no ho afavoreixen. Hi ha el principi de realitat, que el que postula és que les matemàtiques s'aprenen fent matemàtiques en contextos reals d'aprenentatge. Com pot treballar-se, per tant? Insisteixo que és molt esquemàtic, o sigui, el que explica Freud Dental és molt més exhaustiu, molt més profund, però he intentat agafar aquelles idees clau. Com pot treballar-se? Doncs a partir de situacions problemàtiques de la vida quotidiana o bé situacions problemàtiques que són reals en la ment dels nens i nenes. Hi ha un altre principi, que és el principi de nivells, i què anuncia? Això és important que nosaltres ho tinguem en compte. El que ve a comunicar aquest principi és que els nens i nenes de totes les edats passen per diferents nivells de comprensió. Hi ha un primer nivell de comprensió, que és un nivell que es diu situacional, en el context de la situació, per tant. Hi ha un altre nivell, que és el referencial, que és l'esquematització a través de models, descripcions, etc. etc. Un altre nivell, que és el general, l'exploració, la reflexió i la generalització, i finalment hi ha un altre nivell, que és el formal, que són ja procediments estàndards i notació convencional. Anem-ho a veure això amb un exemple, perquè això dit així, dius, ai, no? Anem-ho a veure amb un exemple. Com pot treballar-se? Doncs lògicament afavorint que els alumnes passin progressivament del concret a l'abstracte. Anem-ho a veure. Per exemple, en treballar, per exemple, l'adquisició de la noció de número. Quin seria el nivell situacional? Doncs lògicament afavorir que els nens i nenes identifiquin i comparin quantitats en contextos reals d'aprenentatge, en situacions reals, en situacions concretes però reals per elles. Quin seria el nivell referencial? Doncs, per exemple, identificar i comparar quantitats mitjançant models, mitjançant materials manipulables, com poden ser taps, vull dir, per exemple, o qualsevol altre tipus de material que sigui discret i que es permeti ser comptat un a un. Quin seria el nivell general? Doncs situar, per exemple, quantitats a la recta numèrica. Ja seria, diguéssim, un primer pas cap a la generalització. I quin seria el nivell formal? Doncs comparar números en la seva notació, diguéssim, convencional, en la seva notació simbòlica, a través dels símbols més gran i més petit. Ho veieu, que això és progressiu? Però clar, si nosaltres el primer dia que treballem la noció de número amb els nens els hi plantifiquem un número escrit o dos números escrits i els hi diem, va, ara posa el signe de més gran o més petit, esclar, hi ha nanos que queden al·lucinats, perquè això és absolutament abstracte. Estem parlant de llenguatge simbòlic i per tant necessiten, diguéssim, aquest tractament, diguéssim, escalonat, respectant tot el que és el seu procés maduratiu, el seu procés evolutiu. D'acord? Bé, hi ha un altre principi, que és el principi de reinvenció guiada, que el que anuncia és que el procés d'ensenyament i aprenentatge de les matemàtiques ha d'afavorir la co-construcció de coneixement matemàtic nou i o la reconstrucció de coneixement matemàtic previ. Fixeu-vos, no construcció, co-construcció. Què vol dir això? Que no construïm aïlladament coneixement, sinó que el coneixement el construïm de manera col·lectiva, entre tots. Com pot treballar-se? Presentant situacions problemàtiques obertes que ofereixin una varietat d'estratègies de solució, permetent, lògicament, que els nens i nenes comuniquin les estratègies i descobertes als altres, o bé argumentant el grau d'eficàcia de les estratègies usades. El principi d'interacció. Què anuncia? Doncs, altra vegada com al començament, no? Que l'ensenyament de les matemàtiques és considerada una activitat social. Per tant, la interacció entre els alumnes i entre els alumnes i la mestra el que fa és provocar que cadascú pugui reflexionar, que cadascú pugui aportar, i que per tant que cadascú aprengui no només
d'ell mateix, sinó sobretot a partir del que també aporten els altres. Per tant, assolint d'aquesta manera nivells més alts de comprensió. Fixeu-vos com pot treballar-se això. Això ho fem molt, de fet, a l'educació infantil. Afavorir a l'aula, diguéssim, el que és la negociació, la interacció, el diàleg, la comunicació, la discussió, el treball cooperatiu, tot aquest tipus d'elements que són fonamentals a la classe de matemàtiques. I finalment, el principi d'interconnexió. Què ens anuncia aquest principi? Ens diu que els blocs de contingut matemàtic, per tant el raonament lògico-matemàtic, la numeració i el càlcul, la geometria, la mesura, l'estadística i la probabilitat, no poden ser tractats com entitats separades. És a dir, no podem dir un dia, va, avui treballarem numeració, avui treballarem geometria. Per què? Perquè sovint la realitat, com veurem després, doncs interconnecta aquests diferents blocs de contingut. I per tant, hem d'anar cap a situacions cada vegada més interdisciplinars, més globalitzades. D'acord? Per tant, en síntesi, i ja tancant aquesta part més teòrica, que jo em sembla que també doncs és bo de comunicar, en síntesi doncs el que preconitza l'educació matemàtica realista és que s'utilitzen situacions de la vida quotidiana o bé problemes contextualitzats com a punt de partida per aprendre matemàtiques, que aquestes situacions es matematitzen per formar relacions més, després ho veurem això exemplificat moltíssim, per formar relacions més formals i estructures abstractes, es recolzen la interacció a l'aula entre els alumnes i entre la mestra i els alumnes, i es fomenta que els alumnes interpretin, atenció, les matemàtiques mitjançant la mediació d'un adult, d'un professional, mai a través de la instrucció. Per tant, fixeu-vos que el que es fa aquí és distingir d'alguna manera instrucció matemàtica d'educació matemàtica. La instrucció seria allò de donar lliçons, En canvi, l'educació matemàtica és permetre que cadascú vagi construint o co-construint a partir de les aportacions, diguéssim, de tots. D'acord? Bé, anem, diguéssim, acotant i per tant anem situant el tema. Com podem treballar les matemàtiques de manera sistemàtica a partir d'un context de vida quotidiana? Deia al començament que, esclar, dir, va, ara avui o mira, aquesta setmana que ve treballarem, doncs va, jo què sé, les matemàtiques, anirem a la plaça i farem... Sí, d'acord, però si és una experiència puntual, doncs, tot i que pot ser significativa per als nanos, sempre jo penso que és bo aquest tipus de pràctiques, diguéssim, incorporar-les d'una manera sistemàtica i també el nostre treball d'alguna manera sistematitzar-lo. Aleshores, m'atreveixo a oferir algunes orientacions que poden ajudar a qui realment vulgui incorporar aquest tipus de treball a la seva aula amb els seus alumnes i que vulgui fer això, diguéssim, no només una vegada, sinó habitualment. A mi em sembla que s'haurien de contemplar diferents fases de treball. Hi hauria una primera fase, d'acord amb el que deia, no?, l'educació matemàtica realista, que és la fase que jo en dic matematització del context. Què vol dir matematització del context? Aquesta és una fase en la que encara no intervenen, diguéssim, els nens i nenes, però que és molt important. És una fase en la que nosaltres, adults, professionals, el que fem és analitzar, diguéssim, quines possibilitats matemàtiques ofereix el context que nosaltres escollim per treballar. És a dir, si nosaltres diem, va, doncs farem matemàtiques a la plaça, o farem matemàtiques al pati, o farem matemàtiques al mercat, o farem matemàtiques al barri, doncs, quins elements, quins aspectes matemàtics ens sembla a nosaltres que podem treballar? O sigui, anar una mica preparats d'entrada. M'explico? Aquesta seria una mica la idea. Després hi hauria d'haver, d'alguna manera, un treball previ a l'aula. No n'hi ha prou amb dir, va, vinga, demà anirem a la plaça, sinó que hi hauria d'haver un treball previ per recollir una mica preconeixements dels nanos i per preparar una mica l'activitat. Per tant, aquí es tracta de presentar el context i aleshores iniciar un diàleg amb els nens i nenes per recollir això, no?, els seus coneixements previs sobre aquest context, d'acord? I plantejar lògicament el repte a través de preguntes, com per exemple, quines matemàtiques penses que hi ha a la plaça? És que la primera vegada que planteges aquesta pregunta a un nen, hi ha molts nens que segons quin tipus de treball s'hagi fet, matemàtiques només és el que fan en el quadern.
o el que fem a la fitxa. Per tant, alerta, això és una provocació, perquè el que estem intentant aquí és precisament que trenquin amb l'estereotip que les matemàtiques són una cosa, diguéssim, absolutament tancada i acotada a un llibre a un quadern d'activitats, sinó que la pretensió d'això és precisament que s'adonin que les matemàtiques és quelcom que és absolutament present en el nostre context i en el nostre entorn. I el que fem nosaltres des de l'escola és, diguéssim, ajudar-los a interpretar les matemàtiques que hi ha en aquest entorn, perquè perquè després ells puguin desenvolupar-se millor, diguéssim, en aquest entorn. Aquesta seria la idea d'aquest tipus de treball. Aquesta és la principal finalitat. I bé, entre tots es decideix, diguéssim, el material necessari per treballar en context i per documentar el treball realitzat. I aquí doncs, els nanos diuen, ja ho veureu després, no? Però diuen, bueno, va, doncs ens emportem, jo què sé, una cinta mètrica, ens emportem una càmera per fer fotos, ens emportem una llibreta per dibuixar, per representar, eh? Ja ho veureu, d'acord? Però hi hauria aquest treball, diguéssim, previ a l'aula. Després hi hauria el treball pròpiament en context, i és on els nens i nenes doncs, descobreixen les matemàtiques que hi ha en el context de vida quotidiana i documenten el que van descobrint a través de fotografies, a través de dibuixos, a través de representacions diverses a la llibreta, pot ser un dibuix, pot ser un esquema, depèn ja del nivell maduratiu de cada nano. I aquí la mestra, o el mestre, intervé fent preguntes, més que no pas donant explicacions. O sigui, l'important és que nosaltres anem provocant, diguéssim, perquè surtin coses. I finalment hi hauria, diguéssim, una darrera fase de treball, que seria el treball posterior a l'aula. No n'hi ha prou en sortir el context, sinó que llavors ho hauríem de reemprendre i acabar de treure suc, m'explico, a aquesta activitat. Aleshores, aquí, fixeu-vos, s'estableix un diàleg amb els alumnes perquè comuniquin el que han descobert, procurant que usin cada vegada un llenguatge més adequat. S'usen, per exemple, les fotografies per fer classificacions, etcètera, etcètera, diferents tipus d'activitats matemàtiques a partir d'algun criteri, i es representa gràficament el treball realitzat en context doncs, a través d'un mural, una fitxa, etcètera, etcètera. I això per què? Perquè, és clar, aquest tipus de treball jo el plantejo no com un substitut al 100%, però sí com un substitut bastant important del treball de fitxa. Per tant, és clar, llavors ens trobem amb famílies que ens diuen no, és que el veí del costat porta 400 fitxes i el meu fill no porta res. Què passa, que no treballeu vosaltres? Aleshores, es tracta de que nosaltres eduquem també a les famílies i per tant que puguin visualitzar el treball que estem fent. Per tant, i això ho he vist jo en algunes escoles, doncs murals o dossiers, doncs amb fotografies on es vegi realment el tipus de treball que s'està fent. Això és important, documentar-ho també pensant en les famílies. D'acord? Bé, anem a veure doncs ja diferents situacions d'aprenentatge de les matemàtiques en contextos de vida quotidiana. Aleshores, en porto bastantes i les he organitzades de manera que he seleccionat primer algunes situacions en què el treball està focalitzat en un bloc de contingut, però al final veureu que presento ja situacions que parteixen d'un enfocament globalitzat. Però això em servia també per anar, diguéssim, situant els continguts, els diferents continguts que hauríem d'anar treballant. Per tant, en primer lloc, presentaré algunes situacions d'aprenentatge en context de vida quotidiana en les que es posa l'èmfasi en el treball del raonament lògico-matemàtic. Com sabeu, doncs, els continguts que a l'educació infantil s'haurien de treballar en relació a aquest bloc els tenim aquí recollits. Seria per una banda tot el que són les activitats d'identificar o bé reconèixer, com per exemple reconeixement de les diferents qualitats sensorials, el color, la textura, el gruix, etcètera, etcètera, i els seus diferents atributs, o bé les agrupacions per criteris qualitatius. Després, totes les activitats de relacionar, de comparar, com classificar, ordenar, associar o bé seriar elements per criteris quantitatius, i també hi hauria com a contingut i com a activitat interessant totes les, diguéssim, les activitats d'operar, de canviar, de transformar, que serien en aquest cas les operacions qualitatives, o sigui els canvis de qualitats, una mica per trencar amb l'estereotip
que en matemàtiques una operació és quelcom aritmètic. En matemàtiques una operació és un canvi, és una transformació. No és una suma, una resta, una multiplicació o, sinó que és un canvi, és una transformació i per tant pot ser una transformació a nivell qualitatiu o pot ser una transformació a nivell geomètric o pot ser una transformació a nivell aritmètic. I per tant és bo que això ho tinguem en compte. Aleshores, la primera situació que us plantejo és una situació molt senzilla, com totes les que presentaré ja ho veureu, que es titula Els colors del nostre passadís. Això ho vàrem treballar-ho amb una escola que es diu Cardenal Ilundain de Pamplona, amb nens de P3. D'acord? I aleshores una mica el repte que ens vàrem plantejar era descobrir si en el passadís de l'escola hi havia o no matemàtiques. És clar, això alguns podem pensar, però això no és un repte, no? Des del nostre punt de vista. Però és clar, des del punt de vista d'un nano de P3 és un gran repte. I a més, hi ha un repte implícit col·lateral que és que descobreixi precisament que les matemàtiques no només és allò que hi ha en el quadern, sinó que els tenim a tot arreu. D'acord? Aleshores, fixeu-vos, és molt senzill. Es tracta d'una escola en la que, molt rica en estímuls, ja veieu el passadís, i per tant, doncs, la mestra va dir, això és una oportunitat excel·lent perquè jo treballi el reconeixement dels colors en lloc de donar una fitxa i dir encercleu els que són de color vermell. Explico? Molt més vivencial, molt més significatiu. Aleshores, aquí es va donar lògicament la consigna en els nanos de que anessin observant i verbalitzant i dient tots els colors que anaven veient, diguéssim, en el passadís. I fixeu-vos, observen el color dels objectes i van fent fotografies. La porta és de color taronja, el cartell és de color blanc, hi ha lletres negres, etc. Es fan moltíssimes fotografies. Aleshores, a l'aula es recuperen aquestes fotografies i se'n parla. Simplement, mireu, recordeu, això era de color tal, això era de color tal, això era de color tal. Fan un diàleg, diguéssim. A continuació, ja plantegen diferents activitats a partir, diguéssim, de les fotografies. Organitzen jocs en el passadís. Per exemple, aquí estan classificant els objectes segons el seu color. Una classificació d'objectes del passadís segons el color predominant. O aquí, per exemple, és una altra activitat en la que han de relacionar el color de l'objecte amb el color. Veieu, és una correspondència qualitativa. Veieu l'activitat? Aquí hi ha un nano que està fent, diguéssim, aquesta associació, aquesta correspondència. D'acord? O bé, aquí el que estan fent és una seriació, un patró molt senzill, un patró de repetició molt i molt senzill, i aleshores, com que tenen fotografies amb objectes de diferents colors, van fent, diguéssim, van repetint aquest patró de repetició. D'acord? Bé, una altra experiència focalitzada també en el treball de raonament lògico-matemàtic seria les matemàtiques del nostre pati. Aquesta és una experiència que vaig estar treballant amb una escola d'un poble de Sevilla que es diu Fernando Feliz. I aleshores ho vàrem estar treballant a tot el segon cicle de l'educació infantil. I el repte, una mica com abans, abans el repte era descobrir si en el passadís hi havia matemàtiques, doncs ara era descobrir si en el pati de l'escola hi havia matemàtiques. Aquí una mica hi ha els continguts treballats, que no els comento, però bé, estan aquí recollits, són els que hem comentat al començament. Aquí es va començar amb els nanos fent allò que us deia, una activitat prèvia per recollir els seus preconeixements i per tant s'obre un diàleg amb els nanos per detectar, a veure si coneixen, si saben quines matemàtiques hi pot haver al pati. A veure què diuen, els nanos diuen coses molt interessants. Els nanos diuen que hi ha objectes que tenen formes X, diuen que hi ha números, diuen aquestes coses. Val? Varen sortir al pati i aleshores se'ls van mostrar aquests materials i a partir d'aquí ràpidament varen anar sortint diferents activitats. Per exemple, fixeu-vos aquí, els nanos fan una agrupació a partir del color de les pales, les pales que són vermelles. O bé, per exemple, fan una classificació, diguéssim, de les peces de construcció
segons la seva forma. I aquí poden fer, l'interessant és que facin diferents criteris, que llavors els tornin a classificar, per exemple, pel color, o si tenen forats o no tenen forats, etc, etc, etc. O bé aquí, doncs, una altra activitat que va sortir espontàniament va ser anar associant, diguéssim, les pales amb les galledes que eren del mateix color. Esclar, és una correspondència qualitativa. Aquí la feina de la mestra anar documentant, perquè de vegades no hi ets a temps, no hi ets a temps de documentar-ho tot. Però en qualsevol cas, fixeu-vos, doncs, l'interès, no? El que hi ha al darrere de... O bé aquesta activitat, que és claríssim, és una seriació, un patró molt i molt senzill, però és un patró de repetició, d'un de vermell, un de blau, un de vermell, un de blau. O bé uns altres que varen ordenar pedres, doncs, per la seva mida, de gros a petit ho feien. D'acord? I aquí el treball no es va quedar, lògicament, doncs, amb totes aquestes accions directes sobre els objectes, sinó que llavors a l'aula el que es va demanar és una representació en el paper d'aquestes activitats. I aleshores ja veieu aquí alguna seriació, alguna ordenació, però en qualsevol cas, doncs, amb aquest treball el que es fa és un mural per documentar en les famílies, doncs, quin és el treball que s'ha estat fent, diguéssim, en aquest cas, en el pati. D'acord? Bé, avancem. Algunes activitats ara focalitzades en la numeració i el càlcul. Ja sabeu que els continguts de numeració i de càlcul, fent un paral·lelisme amb els continguts de raonament lògico-matemàtic, fixeu-vos que les capacitats que es posen en joc tornen a ser les mateixes, per una banda identificar, per l'altra banda relacionar i en tercer lloc operar, i l'únic que canvia és el tipus de contingut. Per tant, fixeu-vos, reconeixement i comprensió de quantificadors i de quantitats elementals, o bé lectura i representació, primer concreta i després simbòlica, de quantitats, de números. Agrupacions per criteris quantitatius, classificacions, ordenacions, associacions, o bé seriacions ara per criteris quantitatius, o bé operacions, no hi ha qualitatives, sinó quantitatives. Canvis de quantitats. Ho veieu que hi ha un paral·lelisme? És a dir, les capacitats que es posen en joc, les activitats són sempre les mateixes. L'únic que anem variant és el tipus de contingut. Anem a veure una activitat, aquesta Girona. Tenia ganes també de presentar alguna cosa de la meva ciutat. A l'escola Marta Mata ho vàrem estar fent això amb nanos de P5. Aleshores, aquí el repte, un repte per mi interessantíssim, és descobrir per què serveixen els números. Val? Aleshores, l'activitat que es va fer va ser sortir als voltants de l'escola a veure on hi havia números i a veure què passava amb els números, per què es feien servir els números. Aleshores, de seguida, a l'entrar en un carrer, vàrem veure el rètol, no?, amb el nom del carrer i tal, i clar, de seguida vam veure que hi havia, doncs, hi havia un número molt, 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 molt llarg, i per tant, com que molt llarg, molt gran, que és que els números llargs són números grans, d'acord? Però en qualsevol cas, l'interessant, fixeu-vos, és que anaven caminant, i anaven tocant números, els anaven observant, aquí hi ha un 5 i aquí hi ha un 2, aquí hi ha un 5 i aquí hi ha un 4... I de cop i volta algú va dir, ostres, el primer número sempre és el mateix, el primer número sempre és un 5, va canviant el segon número, abans era un 2, després és un 4, després és un 6, ara és un 8, llavors anàvem caminant, diu, coi, ara ha canviat, ara és un 6, un 6 i un 2, després un 6 i un 4, un 6 i un 8, per tant, van començar a veure una regularitat associada als nombres parells, diguéssim que tots els números acabaven en 2, 4, 6, 8. Clar, llavors la mestra, molt hàbil, diu, i a l'altre costat del carrer? Què passa a l'altre costat del carrer? Els clans van mirar a l'altre costat del carrer i resulta que a l'altre costat del carrer els números acabaven en 1, en 3, en 5, en 7, en 9. Per tant, és una manera molt primerenca, però molt vivencial, de començar a distingir els números, de començar a classificar els números en parells i senars, amb una funcionalitat a més. Val? A més d'això, vàrem veure que els números servien per moltes altres coses, diguéssim, per identificar les bústies de les cases, per identificar on vivia cadascú, i n'hi havia també números en els comptadors de la llum i del gas, a les matrícules dels cotxes, en els cartells i en els cotxes publicitaris, etc, etc. D'acord? Una altra activitat també de treballar d'aquesta en el pati de l'escola, amb una escola aquesta de Sevilla.
amb nens de P3 i amb nens de P5. I el repte va ser, altra vegada, descobrir, diguéssim, les quantitats que hi ha en el pati de l'escola. Aleshores, aquí, bé, en assemblea s'explica, diguéssim, als nanos, doncs, que sortirem al pati, aquí sí que se'ls dona una consigna una mica més directa, a descobrir quins números hi ha al pati, quines quantitats hi ha en el pati. I se'ls dona una consigna més. Bé, això es pot fer de diferents maneres, no sempre s'ha de fer de la mateixa manera. La consigna que se'ls dona és que surtin al pati i que en el pati observin, descobreixin alguna cosa que n'hi ha dos. Super senzill la consigna, m'explico? Però bueno, per exemple, doncs, dues fotografies, clar, aquí n'hi ha que troben el xollo, perquè llavors a continuació que n'hi hagi quatre, doncs quatre fotografies, no? Ai, quatre finestres. O que n'hi hagi cinc, doncs cinc finestres. O, etcètera, etcètera. D'acord? Això és una exemplificació, Es anaven dient diferents quantitats i hi havia diferents elements que ells anaven trobant, val? A més d'això, llavors se'ls va plantejar també un petit repte i era que se'ls va preguntar, en el pati aquest hi havia hagut com uns arbustos, com un xiprés que els havien tallat, i aleshores en un moment determinat es va presentar una petita situació problemàtica i és, hi ha més nens o arbres tallats? Aleshores, aquí el que es provoca és que els nens facin una estimació, però després hi ha una comprovació. D'acord? I per tant, què fan aquí? Una correspondència quantitativa, és a dir, cada nen es posa en un tronc i d'aquesta manera al final descobreixen si hi ha més troncs o hi ha més troncs tallats o hi ha, diguéssim, més nens. Després ja a l'aula d'alguna manera reprenen aquest material i fan diferents activitats, per exemple, ordenacions segons la quantitat de finestres o bé composicions i descomposicions de quantitats amb finestres o bé també doncs, operacions de suma i de resta amb la màquina de canviar quantitats. O sigui, això és, fixeu-vos, aquí s'intenta documentar, no? Per exemple, agafen una targeta amb dues finestres i una targeta amb una finestra. Els tiren a dintre i diuen quantes finestres hi ha en total. El que es fa aquí és un pas del càlcul concret al càlcul mental. És una mica imaginar, diguéssim, per començar a representar les quantitats. M'explico? I aleshores ho fan amb aquest recurs, que és la màquina de canviar quantitats que es diu. D'acord? Bé, anem ara a la geometria. Geometria en contextos de vida quotidiana. Tornem a tenir altra vegada les mateixes capacitats, la capacitat d'identificar, la capacitat de relacionar, la capacitat d'operar, però ara aquí què identifiquem? Què relacionem i què operem? Ja no identifiquem, relacionem i operem qualitats sensorials ni quantitats. El que fem ara és identificar, relacionar o bé operar continguts de tipus geomètric, per tant, posicions i formes. D'acord? Reconeixement de posicions, reconeixement de formes, classificació, ordenació, associació i seriació per criteris de posició o bé de forma, totes les relacions, per tant, aquí de posició, les relacions especials estarien aquí, i llavors les operacions geomètriques, perquè també hi ha operacions geomètriques, i estem parlant, diguéssim, doncs, dels girs que ens permeten canviar, en aquest cas, la posició, o la simetria, que també és una operació geomètrica que permet canviar la posició, altres posicions, altres operacions geomètriques, per exemple, poden ser les deformacions que canvien les formes, permeten, o la composició i la descomposició de formes, en fi, tenim moltes operacions, diguéssim, que són geomètriques. Us mostro també un parell d'exemples. La primera activitat es titula Itzalak, és ombres en euskera, i això es va fer en una escola unitària d'un poble que es diu Erro, de Navarra. I aquí el repte era descobrir quan hi ha ombres, com es mouen, com es deformen les ombres, quin moviment tenen les ombres al llarg del dia, etc, etc. D'acord? Bé, és una escola unitària, no hi ha gaire trànsit, per tant, els nanos surten al pati i també surten pels voltants de l'escola a observar, diguéssim, les seves ombres. I aleshores veuen que les seves ombres són molt allargades, que van per davant, que... Fixeu-vos, van observant doncs, que les ombres canvien de posició durant el dia, que canvia també la seva mida i que perquè hi hagi ombres ha de fer sol, si no, no hi ha ombra.
surten més d'una vegada, lògicament, i més de dues. A més d'això, també fan una activitat, diguéssim, de projecció d'ombres, per tant, projecció d'ombres, projecció d'objectes en una superfície de paper blanca. I aleshores, aquí, quina és la finalitat? Aquí la finalitat és que se n'adonin que quan movem els objectes que projectem, canvia la forma de l'ombra. Això també es pot fer en figures geomètriques. I veiem que canvia la forma. I si projectem un quadrat, per exemple, podem aconseguir fins i tot, bueno, lògicament, un rectangle, però podem aconseguir un rombe, però podem aconseguir un cercle. Si projectem un quadrat, no el podem aconseguir, un cercle. Aleshores, ells se n'adonen d'això. Lògicament, aquí han d'haver preguntes per part nostra. Però ells s'adonen que quan projectem objectes hi ha algunes coses que canvien, com la forma, però algunes altres coses que no canvien. Per exemple, les coses que són línies que tenen una línia corba continuen sent de línia corba i les coses que són en línia recta continuen sent en línia recta. Per tant, doncs, una mica aquest tipus de descobriment. Projecten les seves ombres, d'acord? Després les ressegueixen, en fi, fan tot un treball, diguéssim, relacionat amb les ombres, i al final, una mica més ja lúdic, lúdic o festiu, diria jo, al final fan una representació del conte Quin gust té la lluna amb ombres xineses. No sé si el coneixeu, aquest conte, però és un conte que va fantàstic per treballar matemàtiques a l'educació infantil, tot el tema de les ordenacions, el que va abans, el que va després, l'animal que és el primer, l'animal que ve després, etc, etc. Però aquí es treballa doncs, des de la perspectiva aquesta de les ombres. Bé, una altra activitat és la geometria en el parc aquest Yamaguchi, que és un parc que hi ha a Pamplona. Això ho vam treballar també amb nens de tot el segon cicle d'educació infantil, per tant P3, P4 i P5, i aquí simplement el repte era això, no? Una mica la finalitat d'aquestes activitats, descobrir que les matemàtiques estan al nostre voltant, per tant descobrir les formes que hi ha en el parc. Bé, aquí per treballar totes les propietats, diguéssim, geomètriques de les formes, el que es fa és un treball previ a l'aula, diguéssim, de reconeixement d'aquestes propietats i de classificació dels objectes segons aquestes propietats. M'explico? Per tant, prèviament, abans de sortir, el que fan és observar que hi ha objectes que, per exemple, rodolen sempre, hi ha objectes que no rodolen mai, hi ha objectes que rodolen algunes vegades. Clar, això és un treball previ a la noció de políedre que arribarà molt més endavant, arribarà doncs, a finals de cicle inicial o a començaments de cicle mitjà. Però ara és bo que se n'adonin d'aquesta propietat geomètrica elemental dels cossos geomètrics, i és que n'hi ha que rodolen sempre perquè la seva superfície és corba, n'hi ha que no rodolen mai perquè totes les seves superfícies són planes, i n'hi ha que rodolen algunes vegades perquè tenen superfícies planes i superfícies corbes. Fan el mateix també amb les figures i classifiquen figures planes segons si tenen tots els costats rectes o no tenen tots els costats rectes. Per tant, un primer pas cap a la noció de polígon que arribarà també molt més endavant a primària. A més d'això, com que en el parc els nanos havien de fer un itinerari marcat i se'ls donava doncs, una mena de plànol molt senzill per orientar-se, doncs aquí fem com un assaig, vam fer com un assaig i se'ls va donar una mena de trajectòria i llavors ells l'havien de reproduir, una mica perquè s'hi acostumin. I ja una vegada en el parc, aquest és el parc Yamaguchi de Pamplona, que és amb motius japonesos i tal, per això el nom, aleshores ja comencen a observar doncs, diferents formes que hi ha en el parc, a verbalitzar-les i a documentar-les gràficament a través de fotografies. Aquí en context el treball que es fa és aquest. Per tant, localitzen per exemple el cilindre, localitzen l'esfera, localitzen el cercle, localitzen rectangles en un banc, etc, etc. Però clar, no ens quedem aquí, perquè realment la finalitat és aprofundir en les propietats geomètriques de les diferents formes, tant dels cossos com de les figures. Per tant, llavors es torna a reemprendre a l'aula, s'agafen les imatges i el que es fa és treballar a fons les propietats geomètriques elementals. Normalment el que fan els nanos és fixar-se en una sola propietat geomètrica de l'objecte, però està molt bé perquè un de vegades es fixa en una, l'altre es fixa en una altra, però en qualsevol cas és bo, diguéssim, i molt interessant i molt necessari aquest tipus de treball. Fan, per exemple, composicions i descomposicions a partir d'objectes del parc,
com si fessin puzzles, etc. Altres treballs jo he seleccionat aquí una miqueta perquè tot era impossible de portar-ho i de comunicar-ho, diguéssim, en una hora. Anem ara a les activitats que focalitzen el treball en la mesura. Tornen a aparèixer les mateixes capacitats, identificar, relacionar i operar, però ara hi ha reconeixement de magnituds contínues, per tant, longitud, capacitat, massa, etc., etc., agrupacions per criteris de mesura, classificacions, ordenacions, associacions i seriacions segons també la magnitud, o bé composicions i descomposicions de diferents magnituds. Anem a veure els treballs. Aquesta és una activitat que, bueno, a mi em va encantar quan la vaig conèixer i li vaig demanar a la mestra, doncs, si la volia documentar en un llibre on s'expliquen totes aquestes activitats, que és la Maria José Peroi de Lleida. Aleshores, és una activitat molt més àmplia, però n'he agafat, diguéssim, un fragment perquè vosaltres, diguéssim, bueno, ho coneguéssiu. No? Per tant, no és una activitat assessorada per mi en aquest cas, però sí que és una activitat cedida per la mestra i que jo penso que és molt vàlida per ser comentada, doncs, en un context com aquest. Bé, en aquí el que planteja la mestra és descobrir, fixeu-vos, perdona, ho he comentat, el repte és descobrir quin és el camí més curt entre dos punts. I aleshores el que planteja la mestra, la situació que planteja la mestra, és descobrir quin és el camí més curt per anar del porxo fins al tendal que hi ha en el pati de l'escola. Aleshores, primer, lògicament, ho parlen a l'aula i descobreixen que hi ha dos camins possibles. Val? Què fan? Doncs la mestra els dona als nanos una reproducció del plànol del pati i els nanos, fixeu-vos, marquen els dos itineraris, els dos camins, en una ocasió amb gomets vermells i en una altra ocasió amb gomets de color verd. Ja en el pati el que fan és comprovar, intentar comprovar, doncs això, quin és el camí més llarg. I lògicament abans se'ls demana com ho podem fer, tal, tal, i aleshores surt de seguida la idea de la cinta mètrica. I diem, bueno, doncs fem-ho amb cintes mètriques. Però clar, se'ls demana que portin cintes mètriques de casa. I aleshores hi ha cintes mètriques d'un metre, de dos metres, de tres metres, de cinc metres. I aleshores ells van fent, d'acord? I al final, és clar, quan diem, bueno, i quan mesura? Quan hi ha des del porxo fins al tendal? Diuen, ah, 11 cintes. 11 cintes mètriques, doncs clar, hi ha cintes mètriques d'un metre, cintes mètriques de dos metres, cintes mètriques de 5 metres, etc, etc. En fi, que no els hi acaba de generar massa interès. Aleshores, després ho mesuren amb una cinta de 30 metres i descobreixen que és una mica més llarg un camí que l'altre. Però tot i això, la mestra palpa que no, els nanos no estan molt interessats. No? Ella sent, hola, bona tarda, ella sent que és una activitat com molt dirigida i aleshores doncs, suggereix tornar a mesurar els camins, diguéssim, fent servillana. Aleshores, bueno, fan, tallen i junten llanes, comparen longituds i descobreixen finalment quin és el camí més curt. I aleshores, ja a l'aula, el que fan és representar-lo en el paper. Fixeu-vos que sempre hi ha acció, verbalització, representació, són aspectes que, diguéssim, van sortint en totes les experiències. Veieu? I al final ho representen no només, diguéssim, en el plànol, sinó també en el paper. S'ha de dir que aquest plànol, bueno, forma part, insisteixo, d'una activitat molt més àmplia, aquest plànol és un plànol construït per ells. És a dir, prèviament ells han analitzat doncs, diferents punts referencials que hi ha al pati i els han anat col·locant aquí. I per tant ells saben molt bé on hi ha cada cosa. Val? Una altra activitat, que també jo la trobo molt interessant, és aquesta de detectius en el bueno, Parque del Mundo, que és una activitat feta a Pamplona també, en una escola de Navarra, de Pamplona, amb nanos de P5. I aquí el repte és com mesurar el perímetre del tronc d'un cedre. Ja ho veureu, això és interessantíssim. La consigna que se'ls donen als nanos és que mesurin el perímetre del tronc d'uns arbres que hi ha al parc doncs fent servir una cinta mètrica d'un metre. Se'ls dona expressament doncs una cinta d'un metre.
I aleshores, sense cap problema, ells van, bueno, van mesurant i van anotant el número, malgrat que no el comprenen, majoritàriament, perquè esclar, els hi surt 59, 43, eh? I aleshores ells van anotant, però és clar, cap problema, però ens trobem amb un grup que expressament se'ls dona, diguéssim, per mesurar, per tant aquí hi ha una provocació també, un conflicte cognitiu, se'ls dona, diguéssim, a mesurar un cedre del Líban, que bueno, és un arbre d'aquests emblemàtic amb un perímetre brutal. És clar, tenen la cinta d'un metre i pobres no poden, diguéssim, acabar de mesurar. Aleshores, bueno, a partir d'aquí què fem per acabar per mesurar, no? Aleshores, doncs, bueno, primer demanen l'ajuda d'altres grups, que els hi deixin la seva cinta, però no hi arriben amb dues cintes, no se n'acaben d'en sortir, deixen estar la cinta, ho proven amb pals tampoc els hi surt bé perquè resulta que són pals de diferent longitud, i aleshores al final se'ls hi acut això. Això surt dels nanos, ho trobo genial. Clar, això surt amb aquests nanos, eh? Igual vosaltres ho proveu i amb els vostres nanos surt una altra cosa, lògicament. Però amb aquests nanos va sortir això. Ens agafem i esclar, ells ja ho varen tenir. Senyor, senyor, sis nens, amb sis nens ho tenim. Però esclar, llavors, la senya molt hàbil, doncs una vegada a l'aula el que va provocar és que tots donessin la mesura, diguéssim, del perímetre de l'arbre amb la mateixa unitat. Com que tots els altres ho havien donat en centímetres, es va provocar que aquests també ho donessin en centímetres. Per tant, es va reproduir el model, aquí va haver la mediació, lògicament, i aleshores, en aquí el que es va fer és que es varen posar en línia, van agafar una cinta mètrica de 5 metres i en aquí van tenir, diguéssim, la dada. I ja ho varen poder representar com la resta d'alumnes. D'acord? Bé, i ara sí. El que jo penso que realment és interessant, malgrat totes aquestes experiències que jo us he presentat fins ara, és que hauríem d'anar cap a un enfocament cada vegada més globalitzat en el que treballem, diguéssim, de manera interconnectada els diferents continguts matemàtics. Per tant, fixeu-vos, aquí tenim les connexions entre els diferents blocs de contingut. Tenim les capacitats que repeteixen i l'únic que va variant és el tipus de contingut, que a vegades són qualitats sensorials, a vegades són quantitats, a vegades són formes i posicions, a vegades són magnituds o a vegades són dades. Aquí no hi ha l'estadística i la probabilitat, però també hi ha tot el tema de les dades que ara ho veurem. Per exemple, anem a veure aquesta experiència. Aquesta experiència, que es titula Meravelles Verdes, la vàrem fer en una escola de Sevilla a partir de... el títol és perquè es va treballar a partir de les plantes i els arbres que hi havia al pati de l'escola. És una escola, diguéssim, que té un pati fantàstic, amb molts arbres i moltes plantes, i aleshores van dir les mestres, home, val la pena aprofitar-ho. Aquí hi ha tota la relació de continguts, diguéssim, de raonament lògico-matemàtic que les mestres van pensar que es podia treballar, els de numeració i de càlcul, els de geometria, els de mesura, i també d'estadística i probabilitat, que és la representació de dades en un gràfic, val? I els altres continguts són els que hem anat veient, diguéssim, en el transcurs d'aquesta exposició. Aleshores, fixeu-vos, és un pati, això, aquí potser no s'acaba de... però en qualsevol cas és molt ric en vegetació, hi ha moltes espècies d'arbres, plantes, hort, etc, etc. Aleshores, una de les... són coses molt senzilles, però fixeu-vos, per exemple, observen la textura dels troncs, clar, això és qualitatiu, Hi ha troncs que tenen una textura llisa, troncs que tenen una textura més rugosa, o bé, troncs que són gruixuts, troncs que són prims, o bé compten la quantitat d'arbres que hi ha de cada tipus, per tant, classifiquen els diferents tipus d'arbres i llavors fan un recompte, val? Una altra activitat, que està explicat molt ràpid, però això lògicament no es fa en una sessió de 50 minuts, vull dir, això dura dies, són diferents sessions, d'acord? Aleshores mesuren l'alçada dels arbres, primer amb dits i després amb la cinta mètrica, o sigui, una mica respectant primer unitats més del propi cos i després ja amb la cinta mètrica.
I a l'aula fan activitats molt diverses, per exemple, classificació de les fulles dels arbres segons el color, segons la forma, o bé segons altres criteris que s'inventin els nens. Aquí va ser molt divertit, perquè un dels criteris de la classificació que no es va endevinar de cap de les maneres era dos grups de fulles, les fulles que m'agraden i les fulles que no m'agraden. Clar, això ja és molt complicat endevinar aquest criteri, però en qualsevol cas és també un criteri. O bé una activitat una mica més dirigida, que és per treballar la simetria, o bé al final el que us deia, no? D'alguna manera es fa una votació, no? I es decideix la mascota de l'aula, quin arbre serà la mascota de l'aula, i per tant aquí hi ha una representació, veieu, un diagrama de barres, però doncs amb una representació molt, molt concreta. O bé aquesta altra, que potser no és pròpiament un context de vida quotidiana, però a mi m'interessa també comunicar-lo, perquè és un treball molt maco a partir de l'obra de Joan Miró, amb tres escoles, això ho varen fer-ho, de mestres de tres escoles, també de diferents poblacions de Sevilla, amb nanos de P3 i de P5. I aquí el repte era descobrir les matemàtiques que hi ha en l'obra de Joan Miró. Aquí també hi ha tota la relació de continguts matemàtics que les mestres pensen que poden treballar. I aleshores comencen l'activitat exposant en els nens i nenes doncs, diferents pintures de Miró col·lectivament. D'acord? Després d'aquesta exposició col·lectiva, el que es fa ja és una observació de les obres de manera més individual o bé per parelles, de manera que entre els nanos vagin parlant, diguéssim, de les pintures per veure quins són els elements que van sortint en aquestes pintures, és a dir, per arribar a una descripció objectiva de les pintures, dels elements. Per què? Perquè llavors se'ls dona una pauta com aquesta, en la que han de recollir les dades que ells han observat en les pintures. Per exemple, això és una pintura de Joan Miró que es diu Autorretrat, i aleshores aquí, veieu, recullen els colors que hi ha, o bé quantes línies obertes hi ha, quantes línies tancades hi ha. Fixeu-vos que fan el recompte de manera pictòrica. No escriuen n'hi ha 4 o n'hi ha 7, sinó que van fent encara una correspondència terme a terme, interessantíssim, i això d'alguna manera és respectuós amb l'evolució de la notació, diguéssim, de la quantitat, que primer passa per representacions d'aquest tipus més pictòriques, més concretes, i llavors ja arribaran a representacions més simbòliques. Fan reproduccions de la pintura en un full, però el realment interessant per mi d'aquesta activitat, a banda de tot això, és que llavors el que s'incentiva és que es faci una investigació sobre les mides reals de cada quadre, no? De cada pintura, i llavors, això sí, lògicament amb l'ajuda de la mestra, però llavors es fa una reproducció a mida real de les pintures. Val? Aquí col·laboren tots els nanos, veieu? I bueno, aquí tenim diferents pintures i al final exposen les pintures, diguéssim, en el passadís de l'escola. Veieu? Bueno, interessantíssim per ells, de veritat que va ser una activitat molt maca de fer. Bé, en qualsevol cas podria anar continuant presentant activitats, n'hi ha moltes més de documentades, després us comentaré a on, però en qualsevol cas m'agradaria ara anar ja cap a unes reflexions, diguéssim, finals. Per mi, tot i que les activitats que jo hagi pogut presentar puguin ser més o menys interessants, jo sí que volia remarcar que els contextos de vida quotidiana no contribueixen per ells mateixos al desenvolupament del pensament matemàtic. És a dir, el fet que nosaltres treballem matemàtiques a partir d'un context de vida quotidiana no vol dir que els nens i nenes aprenguin segur matemàtiques, sinó que depèn, sobretot, diguéssim, de com nosaltres plantegem les activitats i com gestionem aquestes activitats. Per tant, el paper del mestre, el paper de l'adult, sempre és fonamental. Aleshores, aquí, a mi m'agradava molt presentar una pauta, diguéssim, que és del CREAMAT, que la podeu trobar en el CREAMAT, que són una sèrie d'indicadors doncs, que serveixen per determinar si una activitat doncs,
és rica per desenvolupar el pensament matemàtic o per desenvolupar la competència, diguéssim, matemàtica. I aleshores ofereixen una sèrie de preguntes que haurien de servir als mestres, diguéssim, per a la reflexió a l'hora de planificar i gestionar les diferents activitats. Fixeu-vos, pel que fa al plantejament de les activitats, d'acord amb el CREAMAT, és interessant preguntar-se si l'activitat té per objectiu respondre una pregunta, resoldre un repte. Clar, nosaltres, per exemple, quan als nanos els diem obre el quadern per la pàgina 23 i pinta els triangles de color vermell, hi ha un repte aquí. Per tant, és una pregunta que val la pena plantejar-nos. Permet l'activitat aplicar coneixements ja adquirits i fer nous aprenentatges? Ajuda l'activitat a relacionar continguts matemàtics diversos dins de les matemàtiques o bé amb altres matèries? Per tant, ajuda a fer connexions? És una activitat que es pot desenvolupar de diferents maneres i estimula la curiositat i la creativitat dels nens i nenes? O només es pot fer d'una manera, la manera que diu la mestra o el mestre? En la gestió, és interessant preguntar-se, es fomenta l'autonomia i la iniciativa dels nens i nenes? S'intervé a partir de preguntes adequades, més que no pas a partir d'explicacions? Es posa en joc el treball i l'esforç individual, però també el treball en parelles o en grups per dialogar, per argumentar, per convèncer, per consensuar, perquè és importantíssim a la classe de matemàtiques que acostumem en els nens i nenes a argumentar, a justificar, a explicar el perquè de les seves accions, el perquè de les seves solucions. Implica l'activitat raonar sobre el que s'ha fet i justificar els resultats? S'avança en la representació de manera cada vegada més precisa i s'usa progressivament llenguatge matemàtic més adequat? Per tant, són algunes preguntes, diguéssim, que poden servir d'orientació a l'hora de planificar i també a l'hora de gestionar les activitats. En qualsevol cas, des d'aquesta perspectiva que jo he presentat avui aquí, les activitats realitzades en contextos de vida quotidiana afavoreixen que els nens i nenes de les primeres edats aprenguin a usar els continguts matemàtics en contextos significatius. D'acord? Que aquesta és una mica la finalitat. Les eines que ens ofereixen les matemàtiques per afavorir que els nens i nenes aprenguin a usar els continguts matemàtics, fixeu-vos, no que aprenguin continguts, o no només que aprenguin continguts, sinó que aprenguin a usar els continguts que treballem. Que aquesta és la verdadera finalitat de l'educació matemàtica a l'escola. Que els aprenguin a usar-los. Quines són les eines que ens donen les matemàtiques, diguéssim, per afavorir que facin aquest aprenentatge? Doncs són, diguéssim, els processos matemàtics. I què són els processos matemàtics? D'una manera molt senzilla, els processos matemàtics són les maneres que tenim per treballar, diguéssim, els diferents continguts, dit d'una manera molt senzilla. Doncs a través de la resolució de problemes, a través de la provocació de reptes, però no només a través de la resolució de problemes, sinó a través de la comunicació. Nosaltres hem de fomentar, ho hem dit, la comunicació a l'aula de matemàtiques. No només a través de la resolució de problemes i a través de la comunicació, sinó també doncs, fomentant el raonament i la demostració, és a dir, l'argumentació, la justificació, la comprovació, la representació, lògicament, primer pictòrica, després simbòlica, progressivament, i les connexions. Per tant, en definitiva, i vaig acabant, quan parlem de matemàtiques, parlem de dos grans tipus de coneixements. Per una banda tenim els continguts, tenim els blocs de contingut, que jo he anat presentant seqüenciadament a mesura que he anat presentant les diferents activitats, el raonament lògico-matemàtic, els números i les operacions, la geometria, la mesura i l'estadística i la probabilitat. Però no només tenim els continguts, sinó que tenim un altre tipus de coneixements matemàtics que són els processos matemàtics, que són això que us deia, no? Aquestes eines de què disposem per treballar els diferents continguts. La resolució de problemes, el raonament i la demostració, la comunicació, les connexions, la representació. Aquests dos tipus de coneixements matemàtics, ja ho veieu, s'interactuen constantment, es retroalimenten, és a dir, no es pot entendre uns sense els altres. I treballats conjuntament, el que fan és afavorir la comprensió, l'ús i la valoració de les matemàtiques
en diferents contextos. Per tant, progressivament ajudem els nens i nenes, diguéssim, a anar desenvolupant la competència matemàtica, un terme molt de moda, però en podem dir alfabetisme matemàtic o capacitats, depèn del llenguatge que utilitzem. Bé, i ja per anar acabant, i aquí sí que jo no voldria ara tampoc fer cap propaganda, aquesta no és la intenció, si us plau, però en qualsevol cas, aquí teniu algunes referències en les que podeu trobar molt més, diguéssim, exhaustivament tot això que jo he presentat avui. Per exemple, hi ha aquest llibre, us he de dir que aquests dos llibres encara no estan al mercat, sortiran al mes de novembre, a mitjans de novembre. El primer llibre és Com desenvolupar el pensament matemàtic, els continguts matemàtics, propostes didàctiques per a l'educació infantil. De fet, aquesta és una tercera edició d'un llibre ja de fa uns quants anys, revisada la versió, diguéssim. I llavors aquest que és nou, Aprendre a usar les matemàtiques, els processos matemàtics, propostes didàctiques per a l'educació infantil, on aquí hi ha, diguéssim, una presentació exhaustiva dels diferents tipus de continguts, com treballar-los, els diferents tipus de processos, com aprendre, diguéssim, a usar les matemàtiques a partir d'aquests processos. I finalment hi ha aquest altre llibre, aquest sí que està al mercat, que és Educació en Matemàtica en Contexto, de 3 a 6 anys, que és de l'editorial Orsori, on podeu trobar, diguéssim, totes aquestes experiències que jo he presentat avui i moltes altres, diguéssim, que bueno, són experiències senzilles, ja ho veieu, però que d'alguna manera nosaltres, en aquest cas tant les mestres com jo mateix, les valorem com molt significatives i que realment han estat molt interessants i molt útils, diguéssim, per desvetllar el pensament matemàtic dels nens i nenes. I volia acabar, acabo ja, amb una frase que a mi m'agrada molt i que ve molt a cuento amb el que acabem de comentar, no? Són dos autors anglesos, el Brian Boll i el David Hobbs, que diu: en els darrers anys s'ha anat posant de manifest la necessitat que l'educació matemàtica serveixi als nens i nenes per prendre consciència de la importància de les matemàtiques en el seu entorn, a més de capacitar-los per comprendre'l i per desenvolupar-se millor en ell. Tradicionalment, l'ensenyament de les matemàtiques ha consistit en una sèrie de rutines que cal executar cegament per respondre a preguntes estereotipades. La conseqüència és que els alumnes són incapaços d'aplicar els seus coneixements més enllà dels càlculs proposats en els llibres de text. Moltes gràcies. Hem acabat. Bé. Doncs moltes gràcies per la vostra atenció i espero això, no, que hagi servit, que hagi estat útil per vosaltres. I en qualsevol cas, doncs ara això, no? Si voleu, Montserrat. Gràcies, Àngel. Ha estat molt bé. A veure, si voleu preguntar-li coses, no ens funciona el micro. Bueno, però ja estem aquí. Estem en petit comitè. Podeu parlar molt fort o podeu venir aquí al davant si voleu comentar-ho, perquè estan filmant, perquè després això es podrà penjar, ho penjarem a la web del CREAMAT i fins i tot sabem que de vegades hi ha gent que ho agafa i ho discuteix en fragments que han escoltat així en un claustre o en alguna sessió de formació o així, i de vegades les preguntes també acaben de portar informació i valdria la pena que si es fan preguntes es poguessin també filmar i poder doncs després escoltar, de manera que sense que això serveixi perquè us desdiu de fer la pregunta. Exacte. Us convidem a venir a fer alguna pregunta si és que la teniu. O des d'aquí si teniu un to de veu molt bo, eh? Sí. Cap problema. Endavant. Exacte, no cal que siguin preguntes, eh? Poden ser crítiques, poden ser comentaris, poden ser... Sí. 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 Evidentment els nens, ja quan arriben a escola, no són un llibre blanc. Les efectivament. Presents des del moment que neixen i veuen el pare que falten 5 minuts i veuen números a tot arreu. Efectivament. I m'ha sorprès, a mi les matemàtiques no m'agraden. I m'ha sorprès el tipus de pregunta de anem a buscar matemàtiques. Se'ls hi fa així, els nens, la pregunta, anem a buscar matemàtiques. Sí, sempre i quan
ja ho hagis treballat prèviament aquest tipus d'activitat. Perquè la primera vegada que tu planteges aquest tipus d'activitat, si tu els hi dius, és el que em sembla que ho he comentat ja, si tu dius, ara anirem al pati a veure quines matemàtiques hi ha, difícilment, perquè els nanos tenen de vegades una concepció molt estereotipada de les matemàtiques. Per tant, hem de començar per donar consignes com, per exemple, anem a buscar quantitats, anem a buscar formes, anem a buscar... I després... Però... Sí, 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 sí. Saps per què? Perquè són escoles en les que ja han treballat prèviament altres activitats, diguéssim, d'aquesta manera. I per tant, ja podem fer una pregunta més genèrica. Però si la primera vegada fas aquesta pregunta genèrica, pot ser complicat. Jo penso que les primeres vegades que vosaltres, qui tingui interès en treballar, diguéssim, en fer activitats d'aquesta manera, penso que les primeres vegades s'han de donar consignes una mica més acotades. En el sentit de dir, va, doncs anem a veure això, no? Quines formes hi ha en el parc? O anem a veure doncs, quines quantitats trobem en el pati, o anem a veure què veiem en el pati que n'hi ha dos o que n'hi ha cinc, perquè és que si no, amb una pregunta tan genèrica ens hi perdem, lògicament, sí, sens dubte. Val. Algun comentari més, alguna pregunta més? Algun... Gràcies, eh? Endavant, gràcies. Vine cap aquí. Jo la repetiré, la repetiré, el rep, sí, digues. Sí. De vegades surten de manera espontània, és a dir, de vegades es provoca, fixa't que per exemple en aquesta activitat de la mesura del perímetre dels arbres, aquí va haver una provocació, per exemple, és a dir, intencionalment, diguéssim, en un grup ja se li va dir mesura aquest tronc amb una cinta mètrica diguéssim, d'un metre, per a veure què passa, com resolen, què fan els nanos, m'entens? O sigui, de vegades surt espontàniament perquè són els mateixos nanos que van conduint moltes vegades i que porten a un lloc que de vegades fins i tot és insospitat d'antuvi, i que surt i llavors doncs, es tracta de que tu ho recullis i vinga. Ja, en el llibre hi ha altres experiències documentades doncs, en les que hi ha coses que surten espontàniament, vull dir, per exemple, hi ha una experiència que és un nen porta una sabata, diguéssim, a l'escola, perquè ha anat a una inauguració d'una sabateria. Es munta un zapateau, perdoneu, es munta un sidral a partir de la sabata que porta aquest nen, perquè els altres comencen a portar sabates, a partir d'aquí la mestra esclalla, entreu un suc, comencen a fer classificacions, miren el número de les sabates, fan una botiga de compra-venda de sabates, i moltes de les activitats són plantejades per als nens, no per la mestra. Per tant, és donar veu, és donar també protagonisme en els nens i nenes. Sí, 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 sí. Lògicament, avui aquí he presentat, diguéssim, una manera de treballar les matemàtiques, però no és l'única manera. És una manera que jo penso que és ajustada, diguéssim, i molt adequada a les necessitats dels nens i nenes. Però tu has de tenir present una cosa que per mi és fonamental i que no he dit, però em va molt bé la teva intervenció per dir-la ara. I és que no tots els nens de l'aula tenen les mateixes característiques. Per tant, no tots els nens aprenen de les mateixes maneres, ni tots s'aprenen d'una única manera de treballar. Per tant, nosaltres a l'aula hauríem de poder diversificar les maneres de treballar, tenint clar que diversificant aquestes maneres de treballar hauríem de poder treballar tots els tipus de continguts. Per tant, a veure, amb aquest tipus d'activitats que jo dic que és bo de treballar-les de manera sistemàtica, vol dir que podem fer una activitat d'aquestes, jo que sé, una vegada al mes, per exemple, però és clar, no és l'única manera de treballar les matemàtiques, és a dir, podem tenir doncs sessions que siguin sessions, per exemple, més de taller, en què hagin de fer activitats més amb materials manipulables, o per què no una sessió en la que hagin de representar en el paper tot allò treballat, vull dir, podem diversificar, vull dir, no es tracta d'ara dir fora tot i ara només treballaré a partir d'això. No, aquesta és una manera per mi molt vàlida de treballar, que s'hauria d'integrar, però no seria l'única manera. Moltíssimes gràcies, perquè és veritat, és un tema que sempre m'agrada destacar i llavors de vegades no queda prou clar. Merci. Alguna cosa més? Alguna pregunta més que vulgueu fer? Sí, endavant. A més, hi ha activitats
Efectivament, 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 efectivament. Fixa't, efectivament, sí, sí, sens dubte. Fixa't, per exemple, en l'activitat del parc, què fan prèviament? Prèviament a l'aula el que fan és analitzar propietats geomètriques de les formes i reconèixer formes perquè llavors puguin anar en context. És a dir, no és anar allà i dir... Exacte, exacte, hi ha d'haver un treball previ, lògicament, sens dubte. Efectivament. El treball previ hauria de servir per detectar coneixements previs i per donar elements per llavors poder aplicar aquests coneixements en el context. Que és el que passa, per exemple, quan mesuren doncs, l'arbre, que primer ho fan amb unitats antropomòrfiques, etc, etc, però això és perquè abans ho han fet, sens dubte, Sí, sí, i tant que sí. Va molt bé, gràcies per les preguntes, perquè ajuda a acabar de clarificar, tal com deies tu, Montserrat, algunes coses. Què més? Alguna cosa més? Un dubte més? Alguna pregunta més? Endavant, sí, gràcies. Trobo excel·lent. M'ha sorprès molt el paral·lelisme que hi ha en aquest tampoc amb el que és la tendència ara a la secundària, amb l'ESO. Sí. I una altra cosa que m'ha sorprès i m'ha agradat molt és la piràmide aquesta de l'educació matemàtica. Sí, de l'educació matemàtica. Sí. Gràcies. Jo, bueno, ja més una comparació que en un moment determinat se'm va ocórrer, però bueno, allò que deia la Montserrat al començament, no? Vaig molt per escoles i així a fer formació, i llavors els mestres, quan els hi presento això, em diuen, ostres, diu, ara tenim una imatge per ensenyar als pares. No? Diu, perquè els pares no ens entenen quan els hi diguem que ara els nens ja no només han de treballar amb fitxes, no? Diu, ostres, i hi ha escoles que de veritat, vull dir, fan servir com a pedagogia, diguéssim, per als pares, perquè els pares vegin que les coses estan canviant. I insisteixo, no és només treballar, diguéssim, amb aquest tipus d'activitats. Jo això sí que ho vull remarcar molt, jo avui he presentat això perquè és en la línia que estic treballant actualment, però sempre amb el missatge de que tots els recursos són vàlids sempre i quan els utilitzem en la seva justa mesura i sabem per què els utilitzem. M'explico? És a dir, tampoc vull dir aquí que el quadern d'activitats no s'hagi de fer servir mai. Oi tant, que s'ha de fer servir en alguns moments, però en la seva justa mesura i sapiguent per què el fem servir. Per què? Bàsicament per representar un coneixement que abans hem treballat en context o a partir de l'acció, a partir de l'experimentació, a partir de la manipulació, o bé també per avaluar coneixements, pot servir, per representar, per avaluar, però en la seva justa mesura, cada cosa val. Merci, moltes gràcies pels comentaris. I em satisfà que algú de secundària hagi vingut avui aquí. Moltes gràcies. Alguna cosa més? No? Doncs ho deixaríem aquí. Molt bé, doncs moltes gràcies, Àngel. I abans de marxar us volia dir que aquí a l'entrada hi ha unes graelles perquè pugueu signar.